i tu sols tu faràs vibrar 5 continents. Bé, bàsicament el que volem denunciar aquí és un espai que podia ser dels veïns i veïnes i fa molts anys que està buit. Pensem que és una opció per recuperar espai verd per la ciutat i pels veïns i veïnes. Aquí podia haver-hi un hort urbà, un carril bici segregat, segur i connectat amb tota la xarxa. I connectat, evidentment, amb els polígons industrials, perquè al final es tracta de que puguis anar a feina tranquil·lament amb un mitjà que no sigui necessàriament un transport privat. Com veieu aquí darrere tenim un espai que fa molts anys que està buit i que nosaltres el proposem que es recuperés pels veïns i les veïnes i que no ens trobem carrers com aquests, que són espais de ciment, i és una de les nostres propostes, que és convertir Granollers en un espai verd de nord a sud i d'est a oest. M'imaginava com es podrien recuperar infraestructures com el mercat de Sant Miquel, que fa més de 10 anys que està tancat, com un espai com el que era, un mercat de proximitat, agroecològic, un espai on pageses i ramaderes poguessin compartir amb les veïnes, recuperéssim aquesta xarxa. Que tot això suposa més qualitat de vida, més salut, garantir la continuïtat de les pageses que ens queden a la comarca i que evidentment tanta falta fan. I acabo amb un paràgraf que diu que el paper de la dona a pagès és imprescindible, que les dones han estat i són encara aquelles mans que sempre fan feina, abans invisibles, ocupant el lloc que se'ls assignava en l'engranatge. Gestió de l'activitat, de la casa, de l'hort, de l'aviram, de la família. Actualment acceptant-lo explícitament o buscant un espai propi. I ho fan perquè viure pagès, tot i ser un ofici menystingut, els permet ser mestresses d'elles mateixes, viure i treballar com volen i poder-se ocupar dels fills si en tenen. Les propostes nostres són clares, són de recuperació d'espais, són de voler un Granollers que sigui un refugi climàtic, que canvi el gris i el ciment pel verd i així seguim i seguirem i, com deia, vota CUP.